També s'ha fet estrena mundial de Retorno del director mallorquí Marcos Callejo, de 22 anys. La cinta narra com el protagonista es desperta a una illa deserta sense recordar qui és ni com hi ha arribat. Moltíssimes preguntes damunt la vida, damunt qui som, com som els éssers humans, com ens comportem els uns amb els altres, per què ens comportem d'una manera i no de l'altra, per què com solem cometre els mateixos errors i no aprenem. El certamen durarà fins